Buenas tardes. bienvenidos a la biblioteca Guinardó merced Rodoreda. Gracias por acompañarnos en el acto de hoy, en que recordaremos el 110 aniversario del nacimiento de la escritora eh, merced Rodoreda. Este este acto, en primer, en primer lugar, quería agradecer a señor señora Alvido García Valdés que pensara en, en la biblioteca eh, Guinardó Merce Rodoreda. Para realizar este, este acto eh, organizado entre el, eh, de la Dirección General del Libro y Fomento de la Lectura y Bibliotecas de Barcelona. Así que muchísimas gracias, Olvido, por el detalle de pensar en nosotros. Gracias. Eh, me gustaría comentar una, una anécdota relacionada con, con la biblioteca y, y con la escritora Merced Rudoreda, porque. En el momento de inaugurarse la biblioteca en el año 99, que pronto haremos ya 20 años, eh, desde el distrito de Horta Guinardó eh, se apostó por poner eh, nombres de mujeres importantes de la cultura en los equipamientos eh, culturales que se iban eh, inaugurando. En el caso de la biblioteca hubo una lista cerrada, ah, no me acuerdo si de tres o de cuatro mmm, escritoras, y la votación popular fue... Mmm, apabullante en los votos hacia merced Rodoreda. Por tanto, creo que es de justicia que una biblioteca pública de la ciudad de Barcelona tenga el nombre de la escritora Mercer Rodoreda y que además la biblioteca está ubicada en la calle de las Camelias. Entonces creo que tampoco teníamos mucha salida, era inevitable que nos llamáramos eh, Mercer Rodoreda. Eh, Nada, yo solamente agradezco a todas las personas que están en esta, en esta mesa redonda: a María Cabrera, a Carlos Duarte, a la Esther Zaraluki, a la María Huigas evidentemente, a la Olvido García Valdés, su presencia para hablar sobre Mesa Rodoreda y su vinculación eh, con la poesía. Y creo que eso es todo. Muchísimas gracias a todos y, sobre todo, a vosotros también. Gracias. Eh, bueno, buenas tardes. Eh, es eh, verdaderamente para mí un gusto estar aquí. Eh, voy a empezar por una anécdota personal que es breve, que es que yo conocí esta biblioteca hace ahora cuánto esté? un año y. cuánto tiempo, un año y unos meses, ¿no? En en Barcelona poesía, en el festival. que me invitaron como, como poeta, como autora, a tener una conversación con Albert Lladó, que fue aquí. Era una tarde de primavera maravillosa, eh, yo pensé que no iba a haber nadie en el público, porque además mayormente nadie me conocía aquí. Era el festival, o sea, era el día del Palau, realmente. Y estaba esto lleno de gente, me enteré entonces eh de que la biblioteca, las bibliotecas de Barcelona están especializadas, cada una en realidad dedicada a un género, a una materia, que esta era además la biblioteca de la poesía, especialmente, de tal manera que, bueno, antes de nada agradecer, claro, a Isabel Minguillón su su hospitalidad a bibliotecas de Barcelona, el haber aceptado coorganizar con la Dirección General del Libro y Fomento de la Lectura esta actividad, que tuvimos, eh, en realidad, eh, es paralela a una que ya celebramos en Madrid, en el Centro Cultural Blanquerna, justamente el 10 de octubre, que era el día del cumpleaños del 110 aniversario realmente de, de Merced Rudoreda. Eh, por lo tanto, agradecer la posibilidad de estar aquí, de celebrar de nuevo una mesa redonda en homenaje a esta figura mayor de nuestras letras, de las de todos. Eh, explicar quizá un poquito, bueno, nos acompañan eh, personas que yo no voy a presentar porque ustedes conocen mucho mejor que yo y además una de ellas... Eh, eh, nos, eh, nos hará, digamos, de conductora de toda, la, de toda la actividad. Nos acompañan, empezando por el otro extremo, Esther Zarraluki, Carles Duarte, María Cabrera y Callís y María eh, Buigas. ¿eh? Eh, entonces, eh, digamos que al pensar esta actividad, tanto para el Blanquerna de Madrid como para hacerla aquí en la Biblioteca Merced Rudoreda, eh, pensar en Mercé Rudoreda, eh, yo siempre la leí, eh, sobre todo las dos obras que más me han impactado eh, suyas, pero en general toda su obra, siempre la leí desde la poesía. Eso no quiere decir en su poesía, que también, como saben ustedes, escribió poemas, fundamentalmente sonetos, Es una parte de su obra que ella nunca publicó en vida, por lo tanto tenía una relación como mínimo dificultosa con ella, quizá de esto hablemos después, no tanto de su poesía, que abarca finales de los años 40, principios de los 50, no máis, eh, sino eh, Mercé Rudoreda desde la poesía, en el sentido de que su prosa, desde mi punto de vista, su narrativa, toda, eh, toda su obra, responde, yo diría, a una lógica poética. ¿eh? Decía yo en Madrid, y lo voy a repetir aquí, que a mí me pasa con ella lo mismo que me pasa con una poeta que yo quiero mucho, que es Marina Svetáyeva, ¿eh? Entonces, Marina Esbetalleva, escriba en verso, escriba en prosa, su pensamiento, su manera, su mirada, su forma de relacionarse con el mundo, con los demás, con todo, responde a una lógica poética. Si me, si me, si me piden que explique esto, a lo mejor me resulta difícil explicarlo, pero yo siempre lo he, lo he percibido así. De tal manera que yo les proponía a los eh, tres poetas que nos acompañan. que hablasen de su relación con, con Mercé Rudoreda, quizá desde esa, en fin, desde esa perspectiva, o no, no tengo ni idea que nos van a contar. Me gusta mucho, por ejemplo, que en el caso concreto de María Cabrera, eh, en Madrid, por ejemplo, estuvieron eh, María Sevilla, Eh, Genaro Talens y Esther también, Ester eh, Esther Ferraluki. Entonces, en el caso, por ejemplo, de María Sevilla y María Cabrera, a mí me impresiona Eh, me emociona más que me impresiona, me conmueve... Eh el que ellas, eh, que son muy jóvenes eh, y que tienen una obra muy potente, las dos, que ellas siempre eh, mencionan a la Rudoreda, Merced Rudoreda, como un, una figura central, diría yo casi, en sus respectivas obras eh, poéticas. Y digamos que también en el posicionamiento general tengo la sensación cuando, cuando os leo. ¿no? Entonces es, eh, es muy hermoso, verdaderamente, hasta qué punto está viva. Esa figura. Menciono a María y no a Carles, por ejemplo, porque sería muy natural en Esther también, pero que esta generación tan joven tenga tan presente la figura de alguien como Rudoreda, esto es para darnos muchísimas esperanzas y, y confiar mucho en lo que, en lo que viene. ¿no? Y ya voy a pasar la palabra a una, decía antes, una conductora de lujo de esta... de esta mesa que no es propiamente mesa, ¿verdad? Que es María Buigas. María Buigas la conocen perfectamente. Es una gran traductora y gran editora, especialmente en este caso le vamos a pedir que sea editora como lo es de, de Mercé Rudoreda, con una vinculación incluso familiar, personal, con esta con este ser extraordinario que fue que fue la escritora. Editora, por ejemplo, recientemente de amor y la primavera y de la traducción última al castellano de Eduardo Jordà. Así que, María, por favor. Moltes gràcies. Um, abans que res, en qualitat de conductora, quines són aquestes dues obres que t'agraden especialment de la Rodoreda? Deixo més tard. Vale. <laughs> D'acord. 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 Um... I abans de començar, llegiu El diable i altres relats de la Marina Tzvetaeva, en una traducció magnífica de Miquel i Guarro, publicat per edicions de 1984. La passarel·la és, és molt justa i això és un llibre que Tzvetaeva és coneguda per la seva poesia en vers i molt poc per la seva prosa, a la inversa de Mercè Rodoreda, que és... Eh, una poeta que escriu novel·les, pràcticament. Aleshores, a mi m'agradaria, per començar, eh, si us ve de gust, que comencéssim... que, que expliquéssiu com us relacioneu eh, o sigui, si us relacioneu de la mateixa manera amb la Rodoreda quan escriu poesia, poemes, el que entenem formalment per poemes, i quan us relacioneu amb els seus textos en prosa. Perquè jo no sé fins a quin punt, obeixen a propòsits similars. Comences tu, Maria? Bé bona tarda, moltes gràcies. Uh, doncs, la resposta d'això que dius és, això que ens demanes personalment és definitivament no. També sobretot per a una qüestió diria com de, de formació meva, de, de quan, de, no de deformació, sinó de formació. Eh? Vaig, llegir, vaig llegir Rodoreda sencera d'una aglopada en el moment de fer la muda, no? de les primeres lectures d'adolescent, entenent i no entenent-ho tot, amb aquella mena de fervor i aquella, aquella, aquell abisme no? de, de ser adolescent, i crec que això uh, m'ha condicionat, crec que és de les autores, certament, de, que més han marcat la manera com jo escric, com jo escric ara, hi ha uns quants autors més, penso un, un ferreter, segurament també, en Casasses, Uh, en l'àmbit de la poesia, però en canvi des de la prosa ha condicionat absolutament i ha tenyit totalment la mirada que tinc a l'hora d'escriure pel que fa a les, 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 novel·les i els, i, el, i els contes de els contes i els relats breus de, de, de Rodoreda. En canvi la, a la, poesia hi vaig accedir, abans ho he mirat això, la, la, poesia de, de, de Rodoreda aquesta edició és del 2001 i aquesta és la que jo em vaig comprar quan ja diguéssim estava una mica més feta com a, com a lectora i és certament... Mmm, bé és és més totalment diferent i més més aliena a l'hora d'escriure poesia, la poesia de Rodoreda que no la prosa de de Rodoreda. Per no sé, és no sé, segurament hi ha aquesta bé, això aquesta, aquesta qüestió que dic sobretot cronològica, però hi ha una cosa de en la en la manera de de d'explicar els fets de Rodoreda que s'acosta molt a la manera com jo entenc la, la poesia i com intento treballar-la que és que entenc que és una mm, l'art en general l'entenc i en el meu cas particular que intento en la, en la mesura que puc no?, practicar uh, l'exercici de la poesia entenc que és una deformació en la percepció de les coses com si de cop veiessis una cosa que no hi és o com si veiessis molt de la vora i de, expliquessis molt de la vora o molt de lluny no? un, un objecte molt petit que és al marge d'una acció que està passant. I això em sembla que és una cosa que Rodoreda la fa molt en els relats, de manera que és com si les emocions gairebé es reifiquessin i prenguessin forma d'uns objectes que ella t'explica, no? les, les veses, els ganivets, a, a, la plaça del Diamant, que és justament la, la, primera lectura que vaig fer com a estudiant, bla, bla, típic de, típic d'adolescent, de, no? de, de batxillerat, i, i aquesta manera de, de, percebre, de, de percebre les emocions com això com, una, com gairebé un error en la percepció, no? com si l'emoció fos allà al centre i ella es dediqués a mirar d'una manera molt mm, obstinada els objectes petits que hi passen pel costat. No? I aquesta manera de, de funcionar per mi és profundament a l'arrel és profundament poètica la, la, o és, profundament acostada a la meva manera d'acostar-me a la poesia i això ho, vaig, ho trobo molt en els, en els relats que, que fan bé, fan això no, d'agafar també amb, les, també amb el tractament lingüístic de les, de, dels, dels textos. Hi ha, aquella, hi ha una carta de, de Riba Perucho molt bonica que, en què Riba diu que no hi ha poesia si no s'agafen les paraules per la cua, sempre m'he imaginat un ratolinet penjant, i crec que Rodoreda fa això, no? és com de cop mirar-se amb sorpresa aquella paraula i mirar com la pot omplir d'un contingut que ella s'inventa, no? com si fos buida d'uns ecos i li pogués fer quebre ella els ecos que, que volgui. Això ho he trobat molt en la, en el, en la prosa de Rodoreda, i penso sobretot també en una, en una lectura que segurament és d'haver fet el tom d'adolescent, de, de llegir-me-la tota seguida perquè en aquell abrandament d'adolescent de dius això m'agrada molt, no sé si ho acabo d'entendre però ho vull tot i llegir-me tota la, la prosa de Rodoreda. Mm. El que més em va marcar Segurament en, aquell, en aquella època, la que, el xoc més brutal i el clatellot, uns dels clatellots més bèsties que m'han fotut mai la literatura és La mort i la primavera. I després, de més gran, que he tornat a fer l'exercici una mica més pausat de tornar-la a llegir tota, també hi és, però en canvi ha pujat amb força uh, Viatges i flors, que s'ha fet també un, una, una lectura que em, em reverbera dins del cap i fa una cosa que crec que és de les coses més importants que et pot fer un, un autor a pare meu, que és que no només t'ensenya el seu tros de món i el que, el que sigui sí que et vol explicar, sinó que t'ensenya la seva manera de mirar el món. I la manera de mirar el món de Rodoreda i en la prosa de Rodoreda a mi se'm va, se, se ficar dintre d'adolescent i, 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 i serà per sempre, em sembla li passat forts anys des que era adolescent, que hi ha generació de joves però aquest jove ja comença a grinyolar una mica i, i, i continua sent-hi cap dalt intacte el rodorà de torna tota l'estona. Bé, més o menys, no sé si és resposta. Amb la llibertat que s'ha de prendre davant de tota resposta. Jo, Carles, m'agradaria preguntar-te específicament quan vas llegir la poesia de l'Ordoreda, què vas pensar? Déu meu. Uh, a veure, quan vaig llegir la poesia de la Mercè Rodoreda uh, em, em... va costar una mica reconèixer-la em va costar una mica reconèixer-la uh, la, la poesia de... Dir, jo crec que la la Mercè Rodoreda eh, fa un, un treball eh, immens de, de, de construcció d'un llenguatge narratiu mm, eh, convincent i natural eh, en això arriba la, la, va rebre molt directament l'ajut d'en Joan Sales però el, en la poesia ella eh, adopta un criteri formal molt, eh, molt exigent. No? Eh, abans ho comentava l'Olvido, sonets... <coughs> la, ella eh, pren com a model i com a referent i, i diguem i té correspondència amb en, amb en Josep Carné. No? Eh, que representa un model de, de llengua literària significativament diferent de la, de la narrativa de la, de la Mercè. Eh, uh jo crec que la, la relació que ella té amb la seva poesia, eh, ara ho recordava, això es produeix en un moment determinat de la seva vida, ella a més, eh, diguem-ne, amb l'exili, amb, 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 problemes per disposar del temps necessari per construir obres de més, de més alè, amb problemes físics no? per, per, per escriure, eh, el braç i per tant diguem-ne amb limitacions per, per, per plantejar-se obres de més, de més extensió no? i per tant diguem-ne la poesia cobreix eh, un moment de la seva de la seva vida literària d'una manera que jo crec que és eficaç des de, perquè li dona és dir, eh és un és un gegant de la literatura i, i és un gegant de la literatura en bona part pel treball tan fi, tan exquisit, tan tan exigent que fa del llenguatge, no? I i ella s'ennodreix, no? És a dir, jo crec que si nosaltres agafem eh la primera part de l'obra narrativa de la Mercè Rodoreda, incloent hi la, la Loma no? del, del 38 que és l'obra en què diguem-ne ella ha volgut preservar d'aquells textos d'aquelles novel·les inicials i ho comparem, diguem-ne, amb la narrativa que ella fa després de l'etapa poètica, hi ha un nodriment eh, de la, que, que ella aconsegueix destilar d'aquesta experiència poètica eh, tan intensa tan, tan complexa des d'un punt de vista del simbolisme, eh? perquè aquí hi ha tota la història d'Ulisses, hi ha tota la història de Calipso, hi ha tota la història de, de, de Penélope. eh, vaig amb, amb, amb la Montserrat Trabal, no? i i és, una, és, un, és un treball literari molt exigent que jo crec que nodreix, eh, enriqueix, eh, eixample la, la seva forma d'entendre la, la, la narrativa, però que en canvi hi ha una diferència abismal, no? perquè realment ella és molt més lliure eh, quan escriu una la, la, la narrativa que no pas en, en poesia. En poesia ella diguem-ne, eh, accepta el mestratge d'en Carné, no tan sol des d'un punt de vista lingüístic, sinó també des del punt de vista formal. Es presenta als Jocs Electorals, eh, eh, guanya eh, eh, els, els premis per, per ser mestre en Gai Saber, per tant, diguem-ne, clar, això, mestre en Gai Saber, i eh, l'obra narrativa de, de, la, de la Mercè Rodoreda hi veus un gran contrast de tota manera fa quatre dies presentàvem el llibre d'en Màrius Sant que clar, quan dius no, que en Màrius també va ser mestre en gai Saber i va guanyar els Jocs Florals els mateixos Jocs Florals no es presentava la Mercè Rodoreda després una poesia que no té res a veure amb els Jocs Florals vull dir que eh, hi ha una jo crec que en la poesia de, de la Mercè Rodoreda hi ha aquest, aquesta, eh, mm, aquest salt endavant que mai no agrairem prou en carnet respecte del món joc floralesc, però eh, perquè el món joc floralesc arriba un moment que rencieja, en, en carnet el dignifica, l'alteix situa la, la, la poesia catalana en un nivell molt més alt, Uh, com ho farà en Foix i com ho faran d'altres, però en Carnet d'una era molt significativa perquè, diguem-ne, té aquesta connexió amb el món dels Jocs Florals i el situa i trenca, diguem-ne, fent una gran poesia i sortint de la poesia de botiga, per entendre, de botiguer de cap de setmana, no? I, uh, i en el cas de la, de la narrativa, uh, esclar, uh, uh, en el cas de la Mercè Rodoreda, a mi em recorda una mica, la, la, tu has parlat de l'Enric, eh, aquí tenim eh, família de l'Enric, em recorda, em, em, fa pensar en la Víctor Català, eh? tu també l'has aïdada, perquè la, la, Víctor Català, quan, quan la llegeixes en poesia, eh, que l'Enric l'ha editada, l'ha reeditada ben recentment, no? doncs, eh, esclar, veus una, veus una, una forma de plantejar-se el fet literari molt exigent des d'un punt de vista formal i eh, diguem-ne en, la, en la prosa és eh, diguem-ne eh, un raig poderós eh, enorme de, de, de força, de coratge, de vitalitat, de, de dramatisme. No? Eh, a mi m'hi fa pensar, a més a més totes dues van pintar. Víctor Català eh, i, i Mercè comparteixen narrativa, poesia i pintura, tots els tres, eh, tots tres llenguatges. No? Jo crec que, i dius, en la poesia de la, de la, de la Víctor Català reconeixes la, la, la prosa de la Víctor Català, a mi em costa reconèixer-la, i veig dos mons diferents, i veig la mateixa persona, però hi veig dos mons diferents. Jo crec que eh, en el cas de la... De la Mercè Rodoreda eh, estem, eh, es dia, el, el llenguatge eh, incideix molt profundament sobre eh, la seva obra, la seva obra literària. És a dir, som molt diferents la, la, la Mercè Rodoreda poeta de la Mercè Rodoreda narradora, encara que hi vegis, diguem-ne, eh, fi, eh, alguns temes que són coincidents, no? que, que són el, el substrat de la seva mirada sobre el món. Passo la paraula sense pregunta perquè hi ha hagut una preparació, per tant, deixo que prengui la direcció espontània. Hola, bona tarda. Abans de res, moltes gràcies per, per estar aquí i per la convidada. Um, a veure, no és el mateix, ni molt menys. Primer, m'agradaria dir dues coses. Una, que la Mercè de Rodríguez a mi em sembla una persona bàsicament lliure, que va estar buscant i cercant moltíssim a la paraula, a la, la llengua, que s'ho prenia molt seriosament, que va fer una evolució a la seva obra importantíssima, des, de, des dels primers llibres, per suposat que ella ja va defenestrar. Després, l'època de la plaça del Diamant, de l'home, etc. No? Aquesta veu que va aconseguir, que ella mateixa explicava que havia trobat a, través, a partir d'un conte, d'aquell conte d'una noia que va al cine, que és una mica tonta, això dit per ella, eh? que estava amb el nòvio i comença a parlar d'aquesta manera. D aquesta manera que la Maria Sevilla molt bé va dir a Madrid una cosa molt interessant, que era que va explicar coses terribles, però sense, no?, que van com que no qui era la cosa, no?, vull dir, i va ser, que jo pensava, com el Lazariu de Tormes, saps?, vull dir, allò que, que hi ha aquesta veu, que, que és molt interessant, de les primeres obres de la Mercè Rodríguez. Després, explicat per ella mateixa, li va costar molt deixar aquesta veu. I va lluitar per, per aconseguir ella escriure és molt difícil. I va fer aquesta segona tanda que, que, que és des de, des de guerra quanta guerra i també les flors i els viatges també per suposar de morir la primavera. No? que a mi em sembla que aquí va voler forgar, va voler lluitar per, per trobar ella, aquell detall que ja hi havia en aquelles obres primeres, aquí vol arribar al fons de, realment de, de, del seu pensament, del seu sentiment, de les seves obsessions, perquè estic amb tot, hi ha unes obsessions amb tota la seva obra, que és l'obsessió pel detall, per la paraula, per la barreja de bellesa i mort, per la culpa, per la el podrit que està, el viu i, i, el, el formós que és. És a dir, aquesta barreja està a tot arreu. A la poesia què em passa? La poesia jo crec que realment ella s'ho va prendre com un, gairebé com un exercici, primer com un joc, perquè a més ho diu a les cartes, explica que no ho sé, això, jo no sé escriure versos. I li van dir, sí, dona, fica't en una habitació i, i ves recitant, no sé què. I ella troba la música i al final el mestre li diu, ja ho domines. No? però no s'ho va d'aquesta manera terrible que s'aprenia la mort i la primavera, per exemple, d'arribar al fons del poc. No? És, és buscar la mitologia, no? que està com amagada. El que passa que de cop, en un vers, sí que apareix aquesta, aquesta veu, de cop, no? dius, mira, aquí està, no? és, és ella. Però jo crec que és normal que no s'ho amb la mateixa intensitat que altres obres seves. T'he contestat? Hi ha el tema de quan fa què, també, que em sembla que dona, dona pistes, pistes que no acabo de saber on, on ens duen, perquè, perquè el que diu l'Olvido és cert, és al mateix temps una figura completament central, inspiradora, fèrtil, eh... no sé qui... La Marta Oriols en una ressenya, en una entrevista recent, deia que quan ella es posava a escriure havia de passar una temporada purgant-se de llegir la Rodoreda, perquè t'exerceix una, una, una força i deixa una empremta tan fonda que, que te n'has de guardar, també, en part. Però és això i al mateix temps és una gran desconeguda, perquè perquè és una autora que com la Víctor Català, també per poder desenvolupar en pau el món que volia construir, ella mateixa es va protegir al voltant d'un discurs sobre ella mateixa que eh, d'alguna manera privés o estalvies els altres de ficar gaire el nas en la pregunta de d'on surt aquesta obra i fins i tot de què parla aquesta obra, que jo és una altra pregunta molt elemental, però que us aviso que m'agradaria de fer-vos eh, què s'hi juga a l'obra de la Rodoreda. La poesia a mi em fa la sensació, a més a més pel, pel moment en què la cultiva, que és aquesta sortida de, de, dels anys de la guerra, que és el territori en què ella es mesura amb els mestres vius. I quan dic es mesura, eh, vol dir que és ben bé triar un instrument i aprendre a tocar-lo i tocar-lo, a més, dins del registre dels mestres, perquè la Rodoreda que escriu versos és molt referencial, però molt. Jo no sé fins a quin punt també no és un pas necessari, no vull dir deliberat, però necessari, per, eh, per deixar clar als més exigents dels lectors que ella en sap molt i que si després fa el que fa, no és a falta de saber fer una altra cosa, que és una tria i que ella decideix en un cert moment d'agafar el seu camí. I, i que no cal eh, pensar que potser ha triat el camí de la naturalitat perquè no en sap d'altre. Això és una primera cosa. Una altra cosa que passa, no dic, insisteixo, no crec que hi hagi res de deliberat en aquests camins, una altra cosa que passa és que eh, el seu mentor, que és Armand Ubiols, que, que, actua amb ella pràcticament com un entrenador amb un atleta remarcable. Eh? La, la realment li fa fer múscul estètic. Eh, uh, un cop veu la facilitat al·lucinant amb què ella compon sonet rere sonet, ell desisteix d'escriure. És a dir, la primera conseqüència de la poesia de Mercè Rodoreda és haver fet emmodir Armand Ubiols. És, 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 és notable. A partir d'aquell moment ell Entén que s'ha de posar al servei d'ella, que no cal parlar de res més, que la seva ambició literària ha de ser de contribuir a crear el marc i les condicions idònies perquè aquell talent s'expressi. És, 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 és remarcable, trobo. Um... A l'època en què ell escriu aquesta poesia hi ha les cartes, eh, alguna carta a l'Anna Morià, que és ja de, de, de les acaballes, extremes acaballes de la guerra, però en què tanmateix també diu que eh, vol escriure, ara no recordo si diu 50 contes o 100 contes o 60 contes, el, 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 la xifra no la recordo, i que ja en té la meitat. Després ella dirà que durant la guerra no va escriure una ratlla i va dir també que no feia novel·les perquè li feia mal al braç. Si va escriure 30 contes, aquell braç escrivia. Eh, és a dir que... Exacte, feia camises, feia de tot. Eh, per tant, ho dic en el sentit que el que ella hagi dit de si mateixa eh, s'ha de prendre amb, amb molta precaució i vol dir no pas com a mentides, sinó que està, uh, eh, està dient un altre ordre de veritats sobre què li està passant, crec, que és això. M'he um, emverdissat en una direcció que no té res a veure amb el lloc on volia anar a parar, per tant, faig un salt. Um, just un detall, La mort i la primavera l'escriu al mateix temps que La plaça del Diamant. És a dir, l'idea que hi ha primera i segona època, no. Hi ha una mena de sorgiment simultani de coses que van en la direcció dels sonets, en la direcció dels contes, més aparentment, la paraula no, no es cau, però diguem-ne costumistes, és a dir, aquestes estampes barcelonines que hi ha en els seus contes, al mateix temps que és la Salamandra, al mateix temps que és la Natàlia, al mateix temps que és el narrador de la mort. Tot això conviu junt. I ho dic perquè crec que ens dona una pista sobre quin poeta és la Mercè Rodoreda, que és que és capaç de prendre la forma que vulgui. I això crec que dona la dimensió del personatge, que, que és completament... És una, és, és una transformista. I ara vaig a la pregunta de, de què parla la transformista? Mm. Ai, Maria. Mm. Crec que m'hauràs d'explicar una mica més bé de la transformista, però abans que et pugui, que et pugui respondre. En el sentit que um, cultiva maneres de fer en el mateix moment que són eh, com a vies d'escalada diferents. Crec que les prova, crec que també juga, juga amb el seu talent, l'explora, s'explora, crec que hi ha molt d'això, de veure eh, què surt d'ella, quan, quan tria una certa tècnica, un cert peu forçat. Fins que arriba a aquest lloc que ella resumeix en aquella frase esplèndida eh, en una carta al seu editor quan li diu eh, estic escrivint aquesta novel·la en, la meva, en el meu estil d'ara, en primera persona i dient les coses de la manera més pura i més inesperada possible. És clar, inesperada i pura, Uh, pura que és i, i, tu deies l'error en la percepció que és aquesta cosa que en el fons és dir les coses sent molt precís en la vocació de la cosa o la descripció de la cosa sent molt precís en l'efecte que aquella cosa fa a la persona que la diu i en canvi fent el buit complet a la interpretació no hi ha mai el, un esperit que interpreta hi ha una percepció que reacciona al món. I crec que és aquí on hi ha el, el gran territori de la Rodoreda, però al mateix temps tot això conviu amb, amb una poesia que al contrari és un exercici de rèplica a tota una tradició, em sembla. A mi una, una cosa que em passa quan, quan he llegit Rodoreda és que i quan, quan hi torno sempre tinc la sensació que hi ha alguna cosa que busca com una fura, però que no acaba... Crec, que m'afiguro, jo faig aquestes càbales, que en el moment d'escriure-ho tinc la, la sensació que no acaba de saber què és exactament, o, o m'agrada d'imaginar-m'ho així perquè em sembla que quan, quan busquem molt en una fundària aquesta cosa, on vol ficar el dit, no, on vol enfunyar els dits, és perquè no acaba de saber exactament què és el que vol, el que vol palpar i això a mi, també m'ho porto cap a casa, se'n fa molt proper eh, a, la, a la manera de a la, a, la, a, la, a la manera de pensar poèticament i, i un tema que em sembla que, que busca des de tots els vessants i des de totes les formes, i això també té a veure amb el que deies abans de, de dir les coses de, com, com si no passés res i coses molt greus que passen, és, hi ha aquesta mm, sensació de ser de, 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 de l'encantament del món d'un nen percebent, percebent un paisatge de coses que passa pel, per allà al fons que no acaba de... de copsar bé del tot, o sembla, dissimula que no acabi de copsar bé del tot i en canvi de la manera com te l'explica se'l se fica la mare de dalt a baix aquesta, aquesta, aquesta veu i em sembla que un dels temes que li he trobat sempre sigui per on sigui que l'agafo és, és el dubte de si les coses que són d'un les coses que, que expliquen aquestes veus obsessionades de vegades amb els objectes amb les coses molt petites, aquestes coses que estan que està observant i que li estan passant, perquè li passen coses, li passen objectes per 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 la percepció i per, i se'ls fica dintre, no? I els i els passa a través. O si sigui, aquestes coses que li estan passant són seves o no són seves. I on comença i on acaba el que és el que és la la la, la veu que parla i la resta del món, no? O si sigui, les coses que li passen són coses que li passen a a ella, si és figura femenina, o no, no? Aquesta, aquesta sensació que és una de les coses que em sembla que són dels aprenentatges més fondos que, que tinc la sensació que, que, fa, que fem quan som nens no? les, aquest, aquest llindar de, pronominal no? de, del el jo i el que hi ha i el que, i el que fora, no? gairebé com un exercici com de física quàntica no? de, de si, el, si es pot comprovar que allò que està passant és, està, està existeix en aquell moment existeix més enllà del moment en què ho perceps, existeix més enllà de la manera com ho perceps, o és purament un atzar mm, i, i, i com vaja, sí, i com com M'he perdut una mica amb la física quàntica, perdoneu ara, perquè aquí me les he donat com d'entesa i no, no hi entenc gens de física quàntica, però és un misteri que m'hi fa, pensar, fa, fa pensar una mica no? en aquesta cosa de la, de, la, de la realitat que és en el moment que la comproves. Doncs això em sembla que és profundament rodoredià, també. I em sembla que és un dels pilars sobre els quals camina qualsevol, prengui la forma que prengui no? I, i tibi per on, tiri, per tibi la llengua. Crec que hi ha aquesta, aquesta qüestió no? de, de la... de les, de les caves que la, de les càbales que, fa, que es fa un sobre el que, el que passa no? i, la, i l'esglai que hi ha amb el que realment, amb, no, amb el que realment passa allà fora. No? més o menys? Mm -hmm. Carlos, Carlos. Bé, um, la sensació que tens quan, quan llegeixes per primera vegada la, la Mercè Rodreda, per raons òbvies jo no la vaig, no vaig tenir a, a l'institut perquè diguem en aquella època no, en no, la, la meva època no s'ensenyava, no? jo sóc del 59, i per tant, diguem-ne, la, la, meva immersió en rodolera no, és, no és escolar, és, és de, diguem-ne, del de, de, de lector i, i de i de, de, de vivència d'algú que eh, intenta eh, submergir-se en el món de la, de la literatura i de la cultura en aquell moment. No? La, la sensació és de somni de naufragi. No? La, la, primera, la, la, primera impressió que tens, eh, que jo vaig tenir amb el cas de la, de la lectura de la Mercè Rodríguez, és aquesta, no? que és, és la tensió constant entre el somni i el naufragi. La, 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 de, la decepció, la, la infantesa, eh, els eh, he portat el, el el llibre de la la en aquest cas la primera edició de la, de la Loma perquè això que dius tu, a veure, primer, ella que aquesta novella com sabeu comença amb l'amor enfafàstic, eh? i per tant, eh, amb una exclamació contundent, no? Eh, diguem-ne d'un un exabrupte, no, amb un amb un eh, amb un crit, no, de, de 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 ruptura amb amb el que són els vincles convencionals que representa que s'han d'establir, eh, evidentment, ella en va patir eh molt amb la pròpia pell no? aquestes, aquestes ferides que les convencions en les relacions humanes produeixen amb, tant eh, amb el cas del seu primer marit, diguem així, i el seu marit i, i, com amb, amb les tensions que va viure amb el cas de l'Armand Viols. No? En, tu ara preguntaves la, si era transformista, no? La, la, la Loma eh, a cada capítol comença amb un Dostoyevski, comença amb una cita de Goethe, comença amb una, amb una cita d'Estendal. Eh? És a dir, quan... quan eh, clar, dius, eh, és, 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 és sorprenent que en una novel·la cada capítol comença amb una citació d'un un referent clàssic. No? Què passa aquí? No? Eh, realment... Eh, eh, una persona que escriu una novel·la eh, a la seva edat amb aquests referents, amb aquesta voluntat Eh, de, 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 nodrir-se i de reivindicar determinats referents té una ambició literària immensa eh, perquè, diguem-ne, s'està està, està acarant-se amb, amb els grans mites de la literatura amb els grans, amb els grans autors no? I per tant, diguem-ne, eh, jo hi veig eh, primer aquest, aquest gran drama personal, que és, que és el drama que ella viu i viu de manera molt dolorosa, eh, amb múltiples projeccions eh, en fi, que, eh, que afecten la relació amb el fill, etc. No? que el capdavall el que ens està dient eh, a la Mercè, i això és el que fa que ens, eh, que ens impressioni a tots, és que d'una certa forma aquest drama és el drama de cadascú de nosaltres. Evidentment no amb les mateixes circumstàncies, però, diguem-ne, eh, la, la la pugna entre el somni, eh, la realitat del desig eh, eh, cernuda, no? però la pugna entre el somni i el naufragi és configuradora de l'existència humana. Estem fets d'això, no? I ella, que, que ho viu en la, en la pròpia peny, eh, el que fa és... Eh, fer-ne eh, el maó des del qual en l'aire la piràmide gegantina de la seva obra literària i ho fa eh, transformista, eh, diguem-ne, estic d'acord, eh, diguem-ne, eh, eh, eh confrontant-se eh, amb Carner, confrontant-se amb els grans narradors o novel·listes eh, que per ella són inspiradors, eh, exigint-se ella, a ella mateixa... Eh, el vol més alt sense trair allò que jo deia al principi, eh? Diguem-ne el seu compromís de fer de la de la novella catalana una realitat que pogués tenir una una un diàleg facum potent, intens, eh, quotidià amb els seus contemporanis, no? Per tant, diguem-ne construir una veritable novel·la eh, que no fos eh, arqueològica, que no fos florida, eh, que no fes olor resclusit, sinó que parlés d'aquest de, drama d'existir que travessa tota la literatura des d'Ulisses, de, de, eh, però que ho fes amb la mirada i amb l'experiència del català contemporani, i amb, aquest, amb aquesta exigència eh, i amb aquest, amb aquest, transformisme que jo vinculo a l'exigència que tu ara ens demanaves que comentéssim. No? Bé, mm, dues coses. Una, estic plenament d'acord que no ens podem refiar gaire de, del, que, de que el Rodríguez deia de si mateixa. No? Amb l'entrevista que li va fer el Soler Serrano, l'enganya amb l'edat que té, eh, uh, li diu que de la seva vida no pensa dir absolutament res, que no li pregunti absolutament res, només de l'obra. És a dir, ella eh, uh, és, és una persona complexa, no, és una persona, no era una persona fàcil, era una persona complexa. I com persona complexa, crec que tenia aquestes eh, uh, indagacions per diferents camps i aquestes intentar haver provar, no? eh, uh, que és veritat que és al mateix temps, no? la plaça del Diamant, que era mor de la primavera. A mi em sembla que, que en aquest títol està la, la el, el que feia ella. Parlava de la mort i la primavera. D'això parla tota la seva obra. Al principi, del cap a fi, és igual. De, amb el to que vulguis, però està parlant d'això. Està buscant això. I ho aconsegueix. Ho aconsegueix plenament. Des de, des de, jo explicaré com ha arribat, va arribar a mi. Evidentment no vaig llegir al col·le, a més a casa meva parlava en castellà, eh, però un dia vaig arribar a casa meva i la meva mare estava al llit plorant com una descosida. La meva mare parlava castellà però venia de família catalana. I aleshores, eh, bueno, jo, mama, mama, però què te passa, què te passa? I ella, ai, oh, oh", però ofegada, eh? I aleshores al final, bueno, feia així, s'assenyalava un llibre. Havia, acabava de llegir la plaça del Llamant i deia. I la acariciava la barriga, la acariciava la cara. <laughs> Clar, jo, evidentment, vaig dir-li a la professora del dia Marieme, <laughs> a veure què veia aquella. I vaig entendre perfectament el perquè plorava la meva mare. És tot una època, és una veu, és una busca de d'al amor, de la soletat, la, la tristó, no? Aquelles èpoques tan grises. I després al mateix temps ella buscant el llenguatge a mi em passa, has parlat de la Víctor Carrà a mi em passa també com a el Blai Bonet saps? Sí. vull dir són, és gent que, que escriu d'una manera que no sé, et quedes enlluernat, enlluernat no? dius què és això no? és, és... en fi, és una, una persona meravellosa I, i, no sé, cal llegir-la tota perquè s'ha d'entendre que, que, és tota l'obra la que cal llegir de, de cap a fi olvido vos y vos ricar y cullerada estaba estaba yo siento no hablar catalán me gusta muchísimo esta lengua me gusta mucho escucharos he llegado a soñar en catalán pero no he hablado nunca eh, estaba pensando al escucharos ahora eh, que efectivamente es una gran transformista es decir ese, ese ser Eh, proteico absolutamente múltiple, feraz, sale por donde le da la gana, no hay por onde cogerlo, en fin, ese eh, proteo, ¿no? Eh, y al mismo tiempo es alguien de una fijeza atroz. Y las dos cosas están ahí, ¿no? Y eso se ve muy bien, tú eh, comentabas ahora esa entrevista, tenemos muy pocos muy pocas eh, filmaciones suyas, yo creo que hay dos, ¿no? que yo conozca por lo menos. Eh, entonces esa entrevista con el pobre, porque claro, ese pobre hombre cuando lo ves con los grandes es tremendo, ¿eh? Pero eh en esa entrevista eh claro, eh Rudoreda ahí es un caracol, ¿no? Es decir, es alguien eh absolutamente opaco, eh como una pared, está como una pared. Al mismo tiempo ves esos ojos vivísimos, listísimos, que lo saben todo del que tiene enfrente, pero del mundo en general y de todo lo demás. ¿no? Eh, y es raro eso, porque es alguien con un enorme control, un enorme control, por ejemplo, práctico. A mí me impresiona una escritora que deja su obra al Instituto de Estudios Catalans, por ejemplo. Es decir, ese es un gesto de control, de poder, de esta obra se va aquí, que es donde tiene que estar y sabrán qué hacer con ella porque sabrán lo que vale, es decir, lo que yo sé que vale, que se contradice, diríamos, con una posición aparente de señora frágil y, eh, en fin, que está un poco, ¿no? Eh, entonces, esa fijeza atroz... e tiene un componente práctico de enorme poderío eh práctico, diríamos, de dominio de su vida, es decir, esa libertad radical de la que de la que hablamos ese eh, en todos los órdenes y la tiene desde niña Yo diría que el transformismo y la fijeza atroz y la radical eh, libertad se la debe a su abuelo. O sea, es el abi Gurgui ¿no? quien, quien marca esa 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 maravilla, ¿no? Porque es una maravilla poder estar así en el mundo, eh, con todo el sufrimiento que conlleva. Porque claro, estar así en el mundo conlleva, es decir, yo siempre hablo de que el arte expresa la desdicha, ¿no? Y pocas obras, como acababas de comentar tú ahora al ver a tu madre, pocas, no por el llanto, sino por la conmoción interna que el llanto expresa, eh, pocas obras transmiten eso. Y esa desdicha, en efecto, está hecha de sueño y naufragio, como muy bien apuntabas. Como decíais en Madrid, María Sevilla y tú, lo más extraordinario de todo es que lo, lo dice todo como si tal cosa. Esta frase, yo creo que era tuya, Esther, eh, es decir, esa naturalidad rarísima con la que se cuentan las cosas más eh, espantosas, diríamos, y el sueño y el naufragio tiene mucho de pozo. Ahí hay un pozo, ¿no? Y ella escribe como quien se tira al pozo, que es la única manera decente que hay de escribir. No? I no sé més, eh? Sí, ara em sembla que públic, si teniu ganes de contribuir, preguntar, matisar, discrepar, eh, prengueu la paraula, perquè si heu vingut a aquesta sessió entenc que és perquè teniu un punt de vista. Per tant, també seria per mi molt interessant de sentir-vos. Tenim -se a Marta Viñuales, por exemple, de la Fundació Mercer Rodoreda, que nos acompanya. Yo crec que sí, que dic. Hay coses que decir, seguro, ¿no? No, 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 tengo, no tengo nada más que. Ver. Ah. Teniu ganes de d'incidir. Ganes potser, però gozodia. No, de debò? Bé, si no voleu intervenir, jo eh, voldria ara posar la lupa en un moment d'una obra de la Rodoreda, que és La mort i la primavera, eh, per aprendre el que deies i el que va sortint. Hi ha, hi ha una cosa que hi és molt en, en la Rodoreda, és sense cap mena de dubte l'amargó. Eh, hi ha una altra, i és que aquesta amargó també ve de, de, del fet que la, en algun moment la felicitat ha existit i ha estat immensa que això no és una cosa que es pugui extrapolar a tantes obres eh, és, eh, hi ha la pèrdua és, és una obra que la pèrdua la marca sempre, sempre, sempre la pèrdua i l'amargor de pensar que aquella felicitat potser només ha existit per deixar-te orfe ara bé, eh, hi ha un moment en aquesta novel·la que és La mort i la primavera en què el narrador eh, ho ha perdut tot, fins i tot la cara, uh, literalment la cara. I, I en el moment que ho ha perdut tot es converteix en un d'aquells homes del poble que viuen al marge dels altres, viuen de nit, circula pels llocs on ha estat feliç i on ha viscut i sempre acaba fent el mateix gest uh, de nit, que és acostar-se a la riba del riu, allà on hi ha argila, i posar-se a fer figuretes de fang. I fa com a petits exèrcits o petites famílies de figuretes de fang. I en aquell moment del llibre, eh, tot el llibre és, si voleu, un monòleg, eh, però en aquell moment és, és, és veritablement una reflexió, diria, amb si mateix. Eh, és el moment en què es pot dir que la consciència d'aquell protagonista s'ha obert finalment que diria que també el que passa a les novel·les de la Rodoreda és que són personatges que tenen una consciència encara, eh, encara incompleta, tenen una percepció finíssima, però una consciència encara latent, encara en hibernació, i que tot aquell trànsit a través de la desgràcia és, és com el, el moment en què es bada aquesta flor, que és la consciència, finalment. I, i quan es va d'aquesta flor, el protagonista diu no hi ha paraules, s'haurien de fer. Si posem la lupa en aquest moment, què en dieu? A mi, el conscient que era la Rodoreda el que estava fent a mi aquesta és la sensació que em dona, no? És a dir, era plenament conscient del, del treball que estava fent. Ella deia allò de escriure una, una, novel·la genial, meravellosa, no? No sé quina paraula fa servir, que no agradarà a ningú. Ni a Cristo. Ni, Ni Vull dir, era plenament conscient del que estava fent i de, del pou en el que estava entrant, del pou. I això de no hi ha paraules s'haurien de fer, és el que ella pensava també, no? realment allà està ella, jo crec que és, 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 és la seva veu per, que, que surt allà, pensa que és l'inefable, no? realment, què és el que ella està buscant, l'inefable, és a dir, realment aquesta barreja de, de bellesa, amor, com la flor que, ella estimava tant, no? que, que explicava en de petita que havia robat una flor a la senyora Borrera al costat de casa seva i s'havia posat sota el davantal i i el, la senyora Borràs, que ho va veure per la finestra, va sortir i li va dir si m'haguessis demanat te l'hagués donada. I ella, la culpa, etc. I a més a més, quan va arribar a casa, la casa tenia tota la flor que estava feta fet a pols. I va veure que allò, la mort, és a dir, ja de nen t'assabentes d'això, no? I això la va acompanyar tota la seva vida, amb tot el que va veure, perquè va veure dues, dues guerres. Explicar coses eh, impressionants no? que va viure. I després ella, en canvi, feia aquesta... I té aquesta fama que se li ha de treure ja radicalment com una mica de... No? Eh, bueno, però almenys quan jo era jove tenia aquesta fama, ara ja no, des que va sortir la mort primavera ja ha canviat molt el discurs, no? Vull dir que s'ha tornat a llegir, però hi havia aquella cosa de d'ingenuïtat, de... que és que ella volia que els seus, que els seus protagonistes, els seus personatges, fossin innocents. Ella buscava, sempre, aquest també ho és. Gràcies. Jo penso que aquesta... Bueno, Felicitar-vos per tot, per els punts de vista, que estic d'acord, amb la taula sencera. Però quan tu parlaves de l'ambició, i tu també, eh, sobretot, eh, de l'ambició que tenia, de la seguretat que tenia envers la seva obra, la seva paraula, el seu que fer, no? Eh, Recordeu-vos que diu, entraré com un cavall sicilià, és a dir, eh, em llegiran tots, vull dir, jo seré coneguda, tot m'han estat negant el pa i la sal, però a partir d'ara ja veureu, no? Eh, penso que això ho va tenir, com tu dius molt bé, ho va tenir sempre molt clar, que va ser una, una certesa i que després també va tenir eh, el suport del seu amant, que això també penso que es dona molt poc a la història de les dones escriptores, de les dones poetes, vull dir, de les, de les escriptores, no? tenir un home que et faci costat, vull dir, estem fartes de veure i farts de veure eh, dones que fan costat a l'home, però a la inversa no, no, no hi ha massa casos. I, però també penso que, perquè tu, Carles, havies dit que tenia tot l'influx com si fos només masculí. Però jo penso, i tot el mestratge i tot això, tot això és cert, però alhora jo penso que ella dona una visió de, de la vida absolutament diferent, és a dir, absolutament diferent i, i molt marcada, i que quan ens commou i ens impacta jo també la vaig llegir d'adolescent, encara que sigui vella. Jo també la vaig llegir d'adolescent. I, quan, I quan... És que t'impacta moltíssim. I per què t'impacta moltíssim? Eh? Perquè realment estàs veient una... S'ha parlat de la paraula paisatge, no? Un paisatge diferent, un paisatge desolador, absolutament desolador, però que darrere hi ha una llum dubte, hi ha una mica d'esperança. I això t'enganxa perquè dius, eh, a, aquesta força de la paraula i aquesta força del pensament, el seu pensament era molt potent. bueno, deixo aquí perquè tampoc, <laughs> tampoc vull. Gràcies, Carles. Sí. No, jo crec que la, el, el punt on estem arribant, justifica el títol de la, la convocatòria d'avui, no? Eh, perquè eh, el, que estem, el que estem comentant, el que estem debatent, eh, demostra que en realitat ella no volia explicar històries, que la seva obsessió no era explicar històries. Eh? Diguem-ne, les històries serveixen per a una mm, per, una, per plasmar des d'un punt de vista literari una ferida que sagna I, eh, i això té una dimensió poètica radical és a dir, eh, són novel·les eh, brillants, molt ben construïdes, però hi ha un batec poètic indiscutible, eh, diguem-ne, no, no, no hi ha aventura, el, que hi ha és tragèdia, i el que hi ha és dolor, el que hi ha és eh, diguem-ne, interpel·lació al sentit de l'existència, eh, a la força de l'ànima humana, a la, a la celebració de la bellesa, les flors omnipresents a la, a la seva obra com a refugi. Eh, jo crec que això... Eh, diguem-ne eh, fa que la, que, la seva, que la seva obra transcendeixi és a dir que més enllà d'entretenir-nos, més enllà dagradar nos eh, diguem, no passen les generacions, eh, i doncs la, la Maria queda colpida amb la potència d'aquesta obra perquè hi veu no, no una història interessant, hi veu eh, el que només les, els, els clàssics aconsegueixen, o les, les grans autores aconsegueixen, que és eh, trencar no, la, la, el mur que, rere el qual ens protegim de la, de la realitat més àspera i afrontar-la de cara i, i per tant, diguem-ne que, aquesta, que aquesta ferida que sangna en ella sagni també en nosaltres en lucidesa, no? en lucidesa dolorida però en, en, en lucidesa capaç de sentir encara més intensament. Per això, diguem-ne, aquesta dimensió poètica tan, tan forta, tan potent, no? que, que reivindiquem, em sembla que els que som aquí en l'obra narrativa de, de la Mercè. Molt bé, molt breument, crec que la pregunta si sí, torna, torna a l'inici de, la, de la taula rodona, no? si una, obra que acaba dient no hi ha paraules, les hem de fer, les hem d'inventar, és la constatació lingüística d'aquesta amargor, de què, de que, de que parlaves, no? del, del contingut, i és també la, la, la constatació d'una necessitat de, de recerca, en el llenguatge i des del llenguatge d'uns camins que eixamplin, no? d'unes unes, unes metàfores, unes, unes, unes vies expressives que, que eixamplin una, la descripció de la, de la realitat que el llenguatge pla no ens, no ens permet i això és el, el camí de la, de la poesia no? la recerca poètica és sobre, fonamentalment una, una recerca lingüística per, per intentar dotar de contingut d'un contingut uh, d'un sentit les paraules que vagi més enllà del sentit que es, que, que tenen naturalment perquè se'ns fa se'ns fan petites per poder expressar no, el que és in, inafable que ens sembla que mm, en algun moment percebem o llempegueix en, en algun punt i que volem, volem dir no trobem la, la, la manera per la via recta de dir-les, no? Llavors, em sembla que això és el nus i l, el, el, el nus i la, la, la flor poètica, no? La flor de l'expressió poètica i és a la base de tota escriptura de, del que jo entenc que és l'escriptura de la poesia, no? I que una obra com La mort i la primavera s'acabi o tingui aquest moment, no? amb, aquest, amb, amb aquesta, amb aquesta, amb aquesta sentència del personatge, no? em sembla que, que doncs justament men això. No? No mm, L'obra de, de, de Rodoreda és fonamentalment una expressió poètica tota l'estona. Doncs eh, jo us proposo que, que us deixem aquí, eh, que us deixem, vull dir, que aturem aquí eh, aquesta taula rodona eh, perquè bé, em sembla que ja és un, un punt de partida perquè vosaltres la, la continueu. Eh, insisteixo que si hi ha ganes d'intervenir preguntar el que sigui eh, és el moment i si no ens podem alçar i aleshores passarà el que passa sempre i és que el públic parla quan s'ha acabat. <t 'ha> Decididament el públic parlarà quan s'hagi acabat. Moltes gràcies per haver promogut aquesta trobada, moltes gràcies per ser-hi, per prestar-vos aquesta conducció i lleugiu-la sempre. I no oblideu que el protagonista de la mort, quan mor, continua parlant. I és això, també. Gràcies.